Hola, amics. Avui us vull parlar d'un altre llibre. Com veieu, no és un llibre de butxaca, és un llibre potent i és un llibre que m'ha agradat moltíssim. Es diu Las Aves, la edad de oro de la ilustración de las aves. Aquest llibre el va traduir una persona que no és ornitòloga, i llavors l'editorial, que és d'Editorial Blume, em van contactar per si podia fer una revisió ornitològica, no fos que es despistés o hi hagués alguna cosa despistada. Bueno, ho vaig fer, ja estava molt ben traduït d'origen, però bueno, va anar bé fer-li aquest toc ornitològic. I bé, és un llibre d'un dels temes que a mi m'agrada molt. Si heu vist també en un altre vídeo vaig parlar del llibre de John James Audubon, The Birds of America, i aquest és un llibre sobre la il·lustració ornitològica dels segles XVIII i XIX, quan començaven a il·lustrar-se els ocells i en general tota la fauna i tot el món natural, amb una visió que era també taxonòmica, científica, de cara a identificar les espècies, de cara a donar també una informació no només estètica o no només de veure un dibuix bonic, sinó també una informació científica sobre allò. Doncs bé, el llibre aquest parla dels grans naturalistes que hi va haver durant aquests segles, el XVIII i el XIX, sobretot el XIX, com el meu admirat John James Audubon, també el matrimoni de John i Elizabeth Gould, que van fer moltíssima feina per la zona d'Austràlia i també sud-est asiàtic, i també Catesby, d'això, Selby i altres d'aquests que van ser grans naturalistes i artistes al mateix temps. És curiós que alguns tenien més la faceta artística i altres més la faceta naturalista, i això és curiós, es nota en els dibuixos, també. Um, està ben estructurat el llibre, va per grups, aus aquàtiques, aus marines, passeriformes, rapinyaires, etc. Així, si vols veure si t'agrada més un grup determinat que un altre, doncs pots anar a aquell grup i ho veuràs millor. Bueno, podria haver estat d'altres maneres, però bé, aquesta és una opció força vàlida. Però està molt bé en comparació amb altres llibres d'il·lustració, que moltes vegades trobo que, vale, tens la il·lustració i no t'expliquen gran cosa. En aquest llibre hi ha moltíssimes explicacions de totes les il·lustracions. Hi ha moltíssimes, molts peus a pàgina que, bueno, jo que el vaig haver de corregir, diguem, no me les vaig empullar totes, i us asseguro que n'hi ha moltes. I a més, hi ha una cosa que m'agrada força, o molt, més ben dit, i és que dels grans autors que hi ha, doncs hi ha una ressenya normalment d'una pàgina o dues explicant la seva biografia i te dones de coses molt interessants. Per exemple, m'ha cridat molt l'atenció de John i Elizabeth Gould, que el John Gould, el tio, anava molt de cara a la pela, o sigui, estava obsessionat en forrar-se fent d'això, fent dibuixos d'ocells, no? Bueno, i te n'adones també que molts era un problema aconseguir finançament per publicar això, no? També he descobert altres dibuixants, no dels típics, altres artistes, com alguns alemanys i holandesos que feien coses com això, tota una munió de colibrís aquí, molt ben dibuixats, tant des del punt de vista científic com des del punt de vista artístic, no? I el llibre, ja veieu, és format gros, eh, amb els dibuixos a tot color, molt ben imprès. Hi ha una cosa també interessant, i és que, clar, són dibuixants del segle XIX i surten espècies extingides, i també és una forma de dir, mira, constatem la informació que pogués haver sobre aquella espècie extingida, perquè moltes d'elles després no s'han conservat ni espècimens de museu, ni pells, ni res, no? I bé, m'agrada molt, trobo que és un llibre que és un excel·lent regal de Nadal, perquè té un cert cost, val 49 eurillos, però vaja, jo crec que és
és tirant a car, diguem-ne, però bueno, ja ho sabeu que una guia a la Collins, a les Benson, en català ja val 57, si no recordo malament, o sigui, és més cara a vegades una guia de camp que un llibre així. Però bé, és un llibre molt interessant, per tant, el recomano molt i doncs ja ho sabeu, Las aves, la edad de oro de la il·lustració de les aves, un llibre magnífic. Fins la propera.